Els efectes sobre la salut de l'accident de Txernòbil coneixem molt bé els que van ser immediats, sobre totes les persones que estaven treballant a la central, els bombers. També coneixem força bé tots els efectes que hi ha hagut cancerígens sobre el càncer de tiroides en nens, amb els que es van exposar, que eren nens en aquells moments. A partir d'aquí ja hi ha moltes incògnites, perquè tant amb altres càncers, petits increments en la població són molt difícils de diagnosticar i, per tant, els models estimatius van per una banda, sembla que les xifres són afortunadament molt menors del que es preveia inicialment, i per altra banda, després hi ha altres danys, o suposem que hi ha altres danys, que són encara molt més difícils. Per exemple, els danys cardíacs o cardiovasculars, al final tots els informes d'organismes internacionals sembla ser que els atribueixen més a l'estrès provocat per les deportacions sobtades de poblacions que no realment perquè hagin tingut efecte a les radiacions, oi? Es parla sobre si hi pot haver uns 4.000 càncers en excés en les zones afectades i uns 1.000 i escaig, 1.000-1.500 a zones europees més llunyanes. Però ja dic que aquestes són xifres que estan bastant discutides. Aquesta contaminació d'aquesta àrea cèlebre de 30 quilòmetres al voltant de la central implica unes dosis de radiació menors, iguals o menors, en zones naturals del planeta, com són àrees de Xina o d'Iran, etc., en què la radioactivitat natural dels materials d'urani de les roques també és alta. Per tant, en principi, no s'està veient que aquesta població que es va negar a ser evacuada estiguin realment tenint masses problemes, almenys molts menys dels que s'hagués esperat, afortunadament, oi? Els costos que s'han calculat, que es quantifiquen en 600.000 milions de dòlars, hem de tenir en compte que això és la punta d'un iceberg. Perquè una cosa és el cost tangible, per exemple, el cost de les persones que s'han mort. Es parla, les xifres oficials són que s'han mort 4.000 persones. Xifres no oficials parlen de centenars de milers. Bé, la part intangible és la gent que ha tingut que deixar de treballar i que no ha pogut treballar. La part intangible són aquell 1,5 milió d'hectàrees que no produeixen res. La part intangible es calcula que és 12 vegades més. L'impacte que té per als països implicats, sobretot per Bielorússia i per Ucrània, és devastador. En el cas d'Ucrània es diu una mitja d'un 6-7% anual durant 30 anys. Això són molts diners. Amb un 6 o 7% del PIB es poden pagar hospitals, pensions, es poden pagar moltes coses. En el cas de Bielorússia, hi ha hagut anys que el cost que li representaven el seu PIB superava el 20%. L'últim informe de l'UNSCEAR, el report del 2008, diu clarament que els danys han sigut molt menors dels que es deien. Conclusions. Considerant la gravetat de l'accident, els danys per la salut han sigut moderats. La quantificació exacta és molt difícil des d'un punt de vista epidemiològic. Els models estimatius sense dosis umbrals s'han demostrat que són excessius. L'efecte de les dosis baixes sembla ser mínim o inexistent. L'ocultació inicial de l'accident, la distribució tardana de les dosis preventives de iode, el desplaçament sobtat i probablement excessiu de molta població ha incrementat el dany orgànic i psicològic, així com la pobresa d'aquesta població. I, finalment, un cop més, la confrontació d'interessos polítics, energètics, ambientals i econòmics ha dificultat enormement la tasca científica objectiva, que no hem de deixar de recordar que habitualment algú la paga, la investigació científica, i per tant això també pot condicionar.
Aunque hayan transcurrido estos 30 años, el problema, como sabemos, persiste y los efectos de las radiaciones probablemente se dejarán sentir no tanto o no exclusivamente en Chernóbil, sino, como hemos visto, en otras zonas, con todas las implicaciones que esto significa, y que realmente debemos tener en cuenta que la alteración no solo ha sido importante para el hombre, sino también para los animales, las plantas y los microorganismos y, en consecuencia, para todo el ambiente en el cual se desarrollan. Quan anem en el món de les empreses, a vegades hi ha empreses que, recordo una d'elles que té un pòster que diu la no qualitat és molt cara. En canvi, a vegades es diu la qualitat, l'excel·lència és barata. Veient els números de Chernobyl, que el que està quantificat són aquests 549.000 milions de dòlars, són números molt importants i és la part petita del lleó, com els deia, doncs sembla, des d'un punt de vista econòmic, diria que la seguretat és molt més barata. És a dir, ens deia també el doctor Viete, doncs a Ascó han ficat una... En fi, a totes les occidentals, les han cobert. Doncs això segurament, això és molt car i costa molts diners, però és molt més barat que no posar-ho i les conseqüències que podia tindre. Por encima del interés de uso civil de la energía nuclear, ha prevalecido de forma evidente la estrategia bélica y la prepotencia militar. No he pretendido dar una valoración negativa del uso de la energía nuclear. Quisiera dejar bien claro que hemos dado grandes pasos en el orden científico, gracias a la misma, pero la humanidad debe estar muy consciente de la gravedad del uso, sin un riguroso control de las mismas, si no quiere más Chernóbils. Parlaria bàsicament de quina és la funció dels mitjans de comunicació, el relat de crisis i catàstrofes, algun dels titulars dels diaris dels accidents de Txernòbil i Fukushima. Vaig agafar la comparativa perquè és molt evident tot com s'ha tractat la notícia, les diferències mediàtiques dels dos accidents nuclears i els reptes de futur. A nivell dels mitjans de comunicació, fixeu-vos, la funció que tenen els mitjans, Laswell, en l'any 46, ho deia, diu, home, tenen una funció integradora de l'individu en el món que l'envolta, a nivell de vigilància constant de l'entorn, facilitar la resposta de la comunitat a l'entorn i transmetre el llegat social i cultural amb l'objectiu de donar cohesió social. Avui, els mitjans de comunicació són els constructors de la realitat.